Dissabte, il 10 d'octubre che ve, al matí, il collectiu Perché visco les nostres lengues crida a des manifestacions massives de pertot en Occitània e de faig de pertot dins l'estat francès, perquè és un col·lectiu per totes les llengües minoritàries de l'estat francès, davant els rectorats, davant les prefectures, les just prefectures, per defendre les nostres llengües i per nosaltres l'occità. Per què aquestes manifestacions? Perquè avui, amb les reformes de l'ensenyament, hi ha de mai en mai de menaces sur l'ensenyament de les nostres llengües. Mai que l'ensenyament hi ha també la cultura, i mai que l'ensenyament al liceu hi ha l'ensenyament a tots els nivells, i doncs és urgent de manifestar per demostrar que hi som i que volem guardar les llengües nostres. El recampament Perché visco les nostres llengües és sostingut per un fons de grups com les escoles calendretos, mas també el CREO, és a dir, les comunitats regionals d'ensenyament de l'occità, i el moviment Occitània País Nostre vol portar son sostre total en aquella manifestació i apel·lar tot el món a anar dissabte, el 10 d'octubre, davant els rectorats i les prefectures per s'ajunir en aquelles manifestacions i fa veure que volem continuar de parlar, d'ensenyar i de defendre l'occità, que és el nostre patrimoni material.